Bon dia, em dic Salim i em presento a la ràdio per ensenyar-vos un llibre molt maco. Es diu La Patateta i els autors són en Salim, en Doriel i la Jordina. M'agrada molt perquè a mi m'agraden les hamburgueses. Us el recomano molt per la gràcia que fa. Bueno, tracta d'una patata molt glotona i el podeu trobar a la Biblioteca Quart. Gràcies per escoltar-me. Adéu.